Bé, aquí han sigut dies de moltíssimes emocions. Fa molt poc estàvem celebrant la proclamació de la República i crec que el nostre esforç ha d'estar present aquell dia, perquè tenim una república proclamada, tenim un president de la república a l'exili i tenim un govern de la república a la presó, i això no podem perdre de vista. L'estat espanyol ha fet una de les coses pitjor que es pot fer a un poble. Ha violat les seves institucions, ha posat en mans de covards i de lladres que ningú ha triat el poder d'aquest país, i això no ho permetrem. S'ha demostrat, com hem dit tantes vegades, que això anava més enllà d'independència sí o independència no. Això va de república i de democràcia, de qui està al costat del poble, al costat dels nostres governants empresonats, o qui està al costat dels feixistes, a les manifestacions de feixistes. D'aquesta història, aquest procés d'independència, el va començar molta gent junta, i l'acabarem encara més gent junta. Us dic una cosa que m'acabo d'assabentar. Fa poca estona, l'alcalde de Terrassa, del PSC, ha estrifat el carnet del partit al voltant de l'Hospital. Ha de ser força, ha de ser guanyar els carrers i guanyar les urnes. Visca!